Molt bé. Anem a explicar com se formata un paràgraf. En primer lloc, obrim el paquet de LibreOffice i obrim un document de Writer. Jo ja tinc prèviament copiada uns paràgrafs i el que vaig a fer ara és editar enganxa. Ara aquí tenim dos paràgrafs i si jo vull gestionar, per exemple, l'alineació i l'interlineat d'aquests dos paràgrafs, es fa de la següent manera. Per exemple, suposem que trio el segon paràgraf. Col·loco el meu ratolí, el meu cursor, damunt del segon paràgraf. En aquest cas, damunt de la paraula també. I trio format paràgraf. A la primera, aquí hi ha una finestra emergent amb diverses pestanyes. Les dues que m'interessen són la de sagnats i espaiats i la d'alineació. La de sagnats i espaiats, a la part esquerra baix hi ha l'interlineat. I en aquest cas, clicant el triangulet, apareixen diverses opcions i ara triaré doble. A la vegada, d'alineació, triaré, per exemple, centrada. I diré d'acord. Com veieu, al segon paràgraf, entre línia i línia hi ha més espai i, a més, la informació està centrada. I fins aquí aquest vídeo.